Gustavo. Hola, cariño. Bueno, primer que res, en primer lloc, avui donem també una miqueta de més pas important als més menuts de les camarades. Els grans ballem tot l'estiu, ballem avui, però donem una miqueta més de protagonisme perquè per ells avui és l'últim dia, diguem, que tenen de classe. Avui serà la despedida fins al setembre. Ja han ballat a diverses vegades durant tot l'any, però avui pràcticament se despedeixen fins al setembre i com volem, després ja els diré a ells com se... Ah, no, que toquen els grans, després els més xicotets. Pues sí, ara es començarem en la nostra jotilla de Vinaròs. Diuen per aquí que és la joia de la corona i és veritat. És alegre, bonica, fa moltíssims anys i per n'ella no passar el temps. La jotilla té més de 300 anys i se seguim ballant en el mateix entusiasme i en la mateixa alegria. I en aquesta alegria que se ballava en les festes i sobretot en les verbenes de Sant Joan i Sant Pere. Avui és la verbena de Sant Pere i avui a Vinaròs és festa. Sentim que som vinarosencs, que som de la part marinera i és Sant Pere. Felicitem a tots els Pedres, a tots els Pedros i als Peres. Però d'una manera molt especial, a un Pedro que tenim aquí, que és company de les camarades, i totes les camarades li volem dedicar, per lo menos, la jotilla. Pedro, moltes felicitats i de part de totes les camarades. Moltes gràcies i es comencem en la jotilla de Vinaròs. Thank you.
Com hauran pogut observar, aquí tenim el nostre guapíssim cavaller, que és Guillem. Però després els presentaré d'una miqueta, perquè tenim cavaller, tenim dama, tenim una altra dama, que una ens representa a les camarades, i l'altra és la del seu col·legi, perquè dos no podien ser. Però estem molt contents de que jovens també els estimen, s'estimen les camarades. I ara veuran, el senyor alcalde va dir l'altre dia que a Vinaròs no sé si hi havia quasi 80 i pico de nacionalitats. Aquí les camarades també en tenim, en tenim 3. I això significa que la gent, quan ve i se sent volguda, s'integra i porta les xiquetes inclús a ballar a les camarades. Bueno, doncs els començarem en els xicotets, en els més menudets, i els ballaran la cançó més típica o que més portem al cor, perdona, de Vinaròs. Com vostès, la majoria, quan estem parlant al mes d'agost, estem explicant dels llauradors, de les garrofes, que Vinaròs feia una oloreta de garrofes al mes de setembre i octubre. Però ara estem en les festes del poble, estem en el mes de juny. Jo crec que tots els que estem aquí, tots els que estem aquí sentim Vinaròs. No cal explicar-los que érem els representants de la gent llauradora. No cal dir-los. Això ja ho explicarem quan hi haurà més forastera. Ara tots els més xicotets posaran el seu carinyo i voldria que els recibisquessin en un fort aplaudiment, perquè són molt xicotets, però són molt guapos. I aquí hi va una altra dama. I aquí una altra dama que no la porta perquè és del seu col·le. Però ara tots ells mos ballaran tots contents en una sonrisa de boca a boca. Mos ballaran la càmera, però la farem una miqueta més curteta perquè són molt jovenets. La càmera curta per a tots vostès. Bueno.
Ja hem has començat una miqueta així, en alegria, jo, eh? I pareix que no faci tanta calor, tant, millor la miqueta d'aire de la mar o això s'està molt bé. Vamos, la rebequeta avui. Ah, sí? Moltes vegades, al final de l'actuació, no sé si és per agrair-nos que estem suaets i en calcetes i tot, i mos cau. Tenim que anar-me corrents a veure que plou. Bueno, anem a fer una molt bonica també a Vinarosenca i després deixarem pas als més jovenets. És una, el que és la vida en si, que dos xiques se barallen per un xic. Mos passa moltes vegades, una guanya, l'altra perd, o al millor el que perd és el xic de deixar l'altra, que és més bona, ja que no se sap. Bueno, això és la JD3. Suposo que estan aquí i més que contentes, Pep i Inma, per ballar en Guillem, en el nostre cavaller tan guapo. És que és guapo, templat, bon xiquet. I ara us conto una anècdota de Guillem. Mira si és perfeccionista, mira si és bona persona i mira si té categoria, que me'n vam anar a un festival que era internacional i ballaven el ball de cintes. El ball de cintes és este que a Corpus fan les cintes. I a mi tant, doncs no sé què va passar. Una cinta se va escapar i el senyor Guillem se va plantar i va dir, s'acabó. Allí hi havia més de 600 persones, eh? I totes mirant, claro, les camarades en aquell moment actuaven. I el senyor Guillem se va plantar allí i va dir, s'acabó, se torna a començar. La gent va aplaudir moltíssim, va sortir superbé i aquí té, en l'edat que té i la categoria que té com a persona, estimo Guillem. Ale, va, la JD3. Yeah.
tota aquesta joventut que esteu aquí, no sentiu ganes de pujar i ballar? Una miqueta sí, que sí, xaler? Jo sóc xaler com tu. Bueno, doncs podríeu, algú, perquè les camarades no tenen que desaparèixer. És la pròpia història de Vinaròs. I si això desapareixés, jo crec que faltaria algun poble. Les arrels són molt importants. És molt bonic el futur. Tota aquesta gent ara treballarà pel futur de Vinaròs. Espero que sí, espero que molt bé. Però mai se t'ha d'oblidar que d'on venim i a on poquet a poquet anirem. Bueno, va. Ara anem a una població propet de València que es diu Alfar. Té una bonica jota que allí sobretot també els llauradors i nosaltres no sé, he mirat per si hi ha una persona perquè aquella, un dia que va presentar va dir que era la jota de los melones perquè els llauradors anaven a collir melons i cantaven esta cançó i esta cançó és la que proposem ara que se balli, és la jota d'Alfar. Ara us toca els mitjanets. Mira, aquesta és des de les ulleretes, aquesta també és dama, però li ha donat el protagonisme a l'aire. A que sí? A veure. Balleu los sis al far? Sou valents, eh? Eh? Quines xiques i quin xic més guapo. Perquè el xic és guapo, però les xiques, ole, tu, eh? Si comencem en el far, esteu preparats? Vale. Yeah.
El papà s'ha emocionat, tan fort tocava pel fill que se li ha trencat la corda. Son tío també el mira bé, a Guillem, eh? Aquí baix també el mires bé, a Guillem. I estàs orgullós de Guillem, tant que sí. Molt bé. Pues bueno, i aquí veig una persona allà que va allà al final de la segona o la tercera. És una ponent que estem luchant perquè tingui la il·lusió de tornar. Lauri, ojalà. Ojalà t'animes i vingues, perquè estàs guapíssima, estàs molt bé i sempre tenim que tirar endavant. Tu, tots, jo també, jo aquí estic i estic aguantant-me així una miqueta, però se pinta el morro una, se pinta l'ullet blavet i diuen, pues està guapa, eh? Els dos anys que té encara està resultona, però perquè no m'han vist lo tipo, perquè en estos mesos... Pues bueno, Lauri, quan portes bé el cotxe i estigues animat, a veure si tornes, que fa, tu fas falta. Tu vales mucho, eh que sí? I no mires ni cap atràs ni cap avant, el present. Hi ha gent que se passa mirant cap atràs aquells temps, que és bonic recordar. Hi ha gent que fa, però després, jo si puga, mira aquí, viu el present, disfruta'l, que és el més bonic que hi ha. Disfrutar el present. Bueno, què són els més peturrets? I què guapets que són? I unes castanyes que les abueles o les mamàs fan. Però mira, ja que són els xicotets, anem a dir que pensem que molts d'ells venen a les camarades gràcies a totes aquestes abueles que han aquí, que les mares estan treballant i ells venen i porten els xiquets i porten les xiquetes i es fan el moño i es fan la falda i es fan la toca, i això és un mèrit de les abueles. Les mamàs sí que volen vindre, però moltes vegades el treball impedeix, però les abuelites, els abuelitos els ajuden. Ja vos heu posat tots bé? Penseu que n'hi ha una que té 2 anys i mig, una altra que en té 4 i pico, una altra que té, i algun, i en Joan, Iker, que mos coneixem, teniu una cara de rabos, los dos. Vale? Bueno, què voleu que fem, carrers? La de l'escola? A veure, què ha passat? Que m'entere jo. És que l'aire vale pa tot. L'aire vale pa tot, hija. A veure, ara estic una miqueta fora de... Molt bé. Vale. Irene va... I... És igual que si no que s'hi lleve les zapatilles, no passa res. Irene és capaç de ballar sense zapatilles i tot. Que si Irene, filla... Ale, va, ja podem començar, me doneu permís? Ale, pues, diu, sí, volem música. Voleu música? Ale, va, pues carrers. Oh, my God.
poquet a poquet arribem a mitjan. Hola, com estiren els netets i les netetes, eh? Que bé. Bueno, avui fa temps que aquesta cançó no la tocàvem i mos agrada molt a tots, però per circumstàncies, els que manen del ball són els que porten els xiquets i saben el que poden ballar o no. I aquesta cançó, sí, sí, i fa temps tant que no la tocàvem, fa molt de temps, però mos sortirà bé. Home, els artistes hi han aquí, aquí no pot ser més. I la música ho porta tot. Si toca bé la música, els cantants entren a la primera, tots a una. Ja ho veureu, ja. Bueno, també voldria dir-li una cosa molt especial a una persona que és un dia especial per ella i pels records i per tot. Però gràcies a Déu i a els fills que té i crec que companys i tot, tira avant. I tira avant en il·lusió pel poble, per lo que ella representa. I suposo que no li sabrà mal, perquè suposo que ella creu que li ho dic en tot el cor. Va per tu, Maríssim. Us explicaré, mentre pugen els xiquets, que aquesta cançó, que és Arrier, és la cançó dels arrieros antics que se n'anaven els carros a vendre el peix, sobretot el peix, la sardina, i anaven pues, pel Forcall, per Morella, i anaven en carro. Hi ha una anècdota molt bona que me l'ha contat una persona que estimo molt, que diu que son pare, quan anava, després van canviar els carros per un camioner. Esperem, respectem el músic. Ah, no. I entonces, la primera vegada que van pujar i la segona, en los camionets per portar el peix, diuen que la gent no trobaven que el peix estava en condicions, perquè no feia aquella oloreta que feia quan tenia ja dos dies que arribava al carro. És, pareix mentira que sigui, però és així de veritat. O sigui que la gent coneixia el peix de Vinaròs, suposo, per davant, perquè eren ells els que pujaven, però necessitaven sentir la oloreta. I la oloreta era que feia dos dies que, aunque portessin gel, se tenia que notar i més el peix blau, pues bueno, hasta que no van comprendre que el peix era perquè era més fresc, eren reminiscents a comprar-lo. Quines coses passaven, eh? Però això és la cançó que fem dels arrieros. És la cançó d'Arrier i és dedicar a la gent que feia aquest treball. Que avui tenia de Sant Pere. Bueno, pues ne fem una altra. Mira, veus? Estos són los arrieros, sí senyor. Hola, que guapos. Pues bueno, un fort aplaudiment perquè resulta que se veu que els xiquets han entès que s'anaven a canviar-se allí a la sede, al local. I entonces, què la fareu? La fareu vatros? Sí? Pues vale. Pues va. Fem a riar. Thank you.
amb el permís de tots vostès m'assento una miqueta perquè això són els anys, no és la cameta, són els anys. Quan tenia 30 anys la mateixa cameta no feia mal. Bueno, pues ara anirem una cançó graciosa pels més picotets, que molts de vostès, sobretot els més grans, ja la devien cantar a l'escola. És Amparito, és Amparito la filla del metge o del mestre, segons a quin poble canten, és la metge o el mestre. I els més xicotets, com Anna i com Eva i com Abril i com Iker i com Núria, de què vosaltres també aneu a escola? I quines notes heu tingut? Com eren les notes? PA, PA, PA o 10, 10, 10? 10, caram, caram. Quan jo anava a l'escola a vegades me posaven NM, necessita mejorar. Pues bueno, va, voleu que fem carrers? Va, Amparito, calla, que carrers ja l'han feta. Amparito, la filla del metge, va, xatos. I quina cara, que rebonicos, però que traviesos que són. Hola, bueno, va. Espero acabar, perquè l'amor a Vinaró se suposa i supera tot. Bueno,
Ara me n'anem al costat de València, me n'anem a Montcada, és la Jota de Montcà, i allí diuen que sobretot li resen a Santa Bar. Ah, pues, no passa res, el vaig pla, pues no me n'anem a Montcada, me n'anem més propet. Jo el que me diguen, aquí sóc una servidora de tots vostès. Bueno, sí, anava a una, però ara anem a una altra, però unes circumstàncies que després explicaré. El Vall Pla de Sant Mateu és un dels valls més antics de tota la província de Castelló. És un vall molt bonico i ells diuen molt rebonico, perquè la veritat és que en aquestes poblacions d'aquell costat se veuen balls i danses molt boniques i que també no se tenen que perdre. I nosaltres també ajudem, portem no només les de Vinaròs, normalment anem per la Comunitat Valenciana i a vegades alguna jota, però aquesta és de les més boniques que podem ballar. Xiquets, ho sento, però aquí està Montcada. Espereu-vos. Hola, per favor, quina és? Quina és? La de Montcada? Molt bé, doncs la de Montcada, la que vosaltres digueu. Ells manen, ells són el futur del poble. Com que si vosaltres dieu Montcada, Montcada cap amunt. Ale, va. Bueno, pues en un principi tenia raó. Tenia jo raó, senyores, Montcada. Thank you.
Hola? Ara sí. Ara sí. Ara va el pla de Sant Mateu, perquè veig a totes les grans, guapes, i en ells... A veure... No vull... Doncs me diuen que hi ha una senyoreta o senyora que és de Sant Mateu que toca la bandúrria i l'ha tocat milions de vegades. A veure quina puntuació vos dona, nois, que això va per vosaltres. Nosaltres cantarem el que...